debilidad de las fuerzas del rey Alfonso X, que luchaba contra la insurrección general de Andalucía. En Petré, también perteneciente al reino de Murcia, el ejército avanza hasta las afueras de Petré, pueblo que Geoffrey de Loaysa, representante del rey Alfonso, había perdido. Allí instala su campamento y requiere la presencia de los sublevados. Bajan al campamento dos moros viejos y un judío, y tras negociar... En nombre del meu señor, el rey, en Jaume I el Conqueridor, rey de la corona de Aragó, rey de Valencia y Mallorca, demane la presencia inmediata de l'alcaid del castell. Quin propòsit us porta a aquest lloc? Ha arribat el dia ple de glòria, en què restaurats els pactes, la fortalesa serà sotmesa. Assignar els pactes. Vinc a parlar-vos en nom del rei. I no és un missatger, ni tampoc un loquaç embajador que vos perillís. Entre el rei Alfons i vosaltres. I hem esta resolució, fills, és perquè amb la meua experiència i la causa dels dos vells sarraïns i del jueu, ens van proposar que abans d'agafar les armes havíem d'usar. Però no fallíem. Ponia i la llum del dia ja oscil·lava. Va brillar resplendent la mitja lluna, com un senyal del cel, perquè sabia firmar la pau i no la guerra. Les nostres vides i propietats quedaven garantides, bé, i els seus homes. Tant que es va oblidar a revoltar-nos i fer-lo presoner, perquè la tirania va arribar a límits insostenibles. El nostre poble, d'aquesta lliçó de convivència, serà recordada segle darrere segle, perquè s'ha evitat una matança feroç. Guàrdies, solteu a Geoffrey de Loaysa. I de Castell. Partir per afrontar noves empreses. Majestat, abans de donar-vos les claus de la fortalesa, vos repetim que el nostre desig seria que vos fóreu el senyor de la fortalesa de Petrer i no el rei de Castell. Em complau molt la vostra intenció, però no estaria bé venir a ajudar el rei de Castella i al mateix temps obtenir-ne jo profit. Totes les gents, perquè ja ha arribat el precís moment en què la Nostra Senyera onege dalt la torre de la fortalesa. Afanyeu-vos i amb orgull i seu el victoriós penó del rei en Jaume als quatre vents. Que siguen testimonis de la grandesa del rei en Jaume,
les pedres d'aquest castell i el sol, pare dels astres del cel que ens il·lumina. Petrer!